Hola, què tal? Avui us porto una recepta nova. A més, com ja està fent calor, no necessitem forn. Anem a fer-la al microones. I és un pa superràpid. No anem a necessitar res de forner perquè no anem a deixar que la massa creixi. Va ser superràpid. Jo, si en este bol, he ficat ja la farina, 2 cullerades d'oli, el rent i la sal. I a soles me queda afegir l'aigua. També m'he portat un poquet de farina a banda per a poder amassar bé. Així que manetes ben netes i col·loquem l'aigua. Me guardo un poquetet per si de cas i comencem amb la cullera a remenejar-lo tot. Vaig a ficar-li el que queda d'aigua. I listo. I ara hem de continuar remenejant tot fins que esté ben integrat. I quan ja puguem amassar-la un poquetet amb les mans, el passarem a la taula. Quan ja veiem que no ens costa la cullera, hem de passar a les mans. És el més divertit de fer pa. Jo primer ho integro tot superbé en el bol i ja després ho fico en la taula. I ho és apretar. Podeu apretar així. I després, en esta banda així de la mà, també. I és superdivertit, a mi m'encanta fer pa. A més és que este és molt senzill i és molt ràpid, així que animeu-se. Ara ja vaig a per la meva tauleta per a poder amassar bé i estic amb vosaltres. Molt bé, ja estic així, m'he preparat així la meva safata per a poder amassar superbé. Agarro res molt poquetet de farina extra, fico un poquet per ahí. I tota esta massa passe així. I comença. Mireu, he d'estar un ratet, perquè ara vegeu que la massa està així com un poquet arrugada, ha de quedar lliseta. Això ens va costar com uns 5 minutets d'estar allà amassant. Podeu demanar ajuda, demaneu-la. I si vegeu que se vos queda un poquet pegat a les mans o a la taula, un poquet de farina i listo. Un poquetet a soles, Mireu, ja he acabat d'amassar. He estat com uns 5 minutets i ara tinc un poquet més llisa. Ara vaig a passar a formar el pa. Mireu, per això el posem en la taula. Aplastem i li anem donant una forma rectangular. Perfecte. I ara vaig a començar a enrotllar. Mireu, quan jo enrotlle, he d'enrotllar i apretar. Enrotllar i apretar. I així li vas donant una forma de viena de pa xicoteta.
Enrolle y apriete. Molt bé, jo ja el tinc. Pessigo un poquetet així. I listo. I ara mireu, vaig a girar-lo un poquetet. Vale? I ja tinc la meva bobina de pa. Vaig a posar-lo en un plat, mireu. Ja el tinc en el plat posat. Li he posat al plat un paper de forn, perquè no se quede pegat. Si no, també podeu ficar-li un poquetet d'oli, no n'hi ha problema. I li vaig a fer uns talls. Aviseu a la mamà o al papà, a algun adult, perquè vos ajude, perquè sí que necessiteu un ganivet que talle prou. I li fem 3 o 4 talls. 3 i 4. Jo l'he fet 4. I ara, com vos he dit, anem a ficar-lo en el microones amb màxima potència uns 4 minuts. Vigileu-lo també. I sempre tapat. El podeu tapar en una tapadora de microones o ficar-li un film i fer-li uns foraets perquè se va cuinar com al vapor. D'acord? El fique i ara nos vem. Uau, mireu quina pinta més estupenda del pa. Mireu com ha crescut un poquet. Jo he tingut 4 minuts. Tingueu molt de cura, per favor, quan lleveu la tapa, perquè tot el plat, el pa, la tapa, tot cremarà. Mireu, és que ha quedat preciós. Sí? Tallem un trosset a veure com està per dins. A veure. Uau! Se pareix un poquet al pa de motlle. Mireu. Mireu, quina llesca. Feu-lo, tasteu-lo i me digueu, val? Un beset.